I els Mossos d'Esquadra van detenir ahir a Barcelona un home que des de fa uns dies estava en cerca i captura perquè ha de complir una sentència de presó per abusos sexuals a menors. Ha sigut gràcies a l'alerta que ha donat un youtuber que estava gravant un documental sobre la vida d'aquest pederasta que té 76 anys. Des de la setmana passada que estava en cerca i captura amb ordre d'entrada a la presó per una condemna d'abusos sexuals a 4 menors. Una patrulla dels Mossos el va detenir ahir a Barcelona. Se'l va trobar per l'avís del youtuber Carles Tamayo, que va gravar l'escena. Feia uns mesos que el youtuber feia un documental sobre el seu cas i havia quedat per entrevistar-lo. Lluís, demana perdó a les víctimes. Calla, fill de puta! Vaig anar al lavabo, vaig trucar a la policia i al tornar va ser quan li vaig dir, mira, ja s'ha acabat. Tu escolleixes com vols que acabi aquest documental. O sigui, quina persona vols ser, no? Vols ser la persona que ni a l'últim segon és capaç de reconèixer i demanar perdó a les víctimes, que és una que desitjarien? Condemnat a gairebé 24 anys de presó, Lluís Gros, antic gerent d'un cinema del Masnou, havia d'entrar a la presó de manera voluntària al febrer, un cop el Suprem va declarar ferma la sentència, un fet que no s'havia produït perquè al·legava al jutjat problemes de salut. El youtuber Tamayo revela que el condemnat hauria planejat marxar a l'estranger. Ell, al llarg dels últims mesos, en múltiples vegades m'havia dit que si s'activava una ordre de recerca i captura i tal, que ell tenia pensat fugar-se. I m'havia dit, bueno, jo o al Marroc, com em vaig, crec que era al Brasil, etc. El condemnat passarà avui davant del jutge per ingressar més tard a la presó. Fills de puta!